Jo sóc una persona molt obsessiva, que part del meu èxit a les xarxes socials també ve de la meva obsessió. Però què passa? Que en la feina està molt ben vist obsessionar-se, perquè vivim a un món consumista capitalista que si tu vius obsessionat en la feina i ets superproductiu, te va tot molt bé. I per això m'ha anat bé, ho he canalitzat per aquí i és com la forma més positiva que he trobat, però tot i així no és positiu perquè jo hi ha molts dies que tinc ganes de morir-me de lo cremada que estic de treballar. Es diu burnout, la psicòloga m'ho va dir. Això és una malaltia també, el burnout. Però per sort, sóc conscient que és el primer pas, que la meditació a mi m'ajuda molt per a parar el cap i per a no anar a tantes revolucions. He descobert una cosa que a mi em va molt bé, un mantra, per així dir-ho, que és només has d'existir. Quan jo me dic això a mi mateixa, me tranquil·litzo tant, és Cèlia, para, només existix. I quan jo existixo i no penso, faig les coses que em surten des del cor. No hi ha fricció, i al no haver fricció no necessito energia, és que em surt sol. Jo estava aquí que no em podia ni moure del sofà i m'he aixecat i estic fent un vídeo per a YouTube. I no he necessitat energia perquè ho he fet perquè m'ha sortit des del cor. Per a que això se done, he d'estar relaxada i tranquil·la. No m'he d'omplir el dia de 1000 tasques a fer, perquè forma part de l'obsessió d'esta ment que jo tinc malalta, tinc una ment malalta, i ho he d'acceptar. I recordar-me que la tinc, perquè jo moltes vegades m'oblido d'això. I és un error oblidar-se'n d'això.